Me'n vaig. Digues-me abans si has estimat. Que me'n vaig, a casa m'estan esperant. Ai, on és casa teva? És aquí a prop, la millor merceria, que en diuen la puntual. Estelet! Que et veurem per la botiga avui o què? Sí, sí, pare, sí, ja sóc aquí. Parlem menys i anem al gra. I això del gra no ho dic per dir, perquè la que et tinc destinada és la filla d'un graner. I jo no sóc esvalutat. El dia que vaig néixer, ni vaig riure, ni vaig plorar. Mai he tingut fred ni calor. Mana. Mana sempre. Si tens raó, mana amb bones formes. I si no en tens, mana cridant, que semblarà que en tinguis. La mujer ha nacido para servir. A lo largo de toda su vida, la misión de la mujer es servir. Perquè pensem que és una època més pròxima i que una de les característiques més importants de l'estevisme, d'aquest senyor Esteve, d'aquesta visió d'aquesta Catalunya, d'aquesta Barcelona, bàsicament, d'aquell moment, té molt a veure aquest silenci, amb el silenci que li va tocar viure en aquest país, no només a Barcelona, òbviament, i molt, perquè sabeu que a Barcelona va néixer el moviment proletari, l'anarquisme, tot amb la qual va ser una ciutat durament castigada durant el franquisme. De fet, hi havia els bombardejos sistemàtics que Franco anava una mica practicant a la Nova Icària, que és on està avui la Vila Olímpica, etc. He aquí la morralla de nuestra sociedad. Esta es la canalla revolucionaria y separatista que tenemos que extirpar de todos los pueblos de Cataluña. Vam trobar el punt realment en el qual encaixar-ho, que és a partir entre el 23, entre l'any 23, que és la dictadura de Primo de Rivera, l'apse més curt de la República, que en el al capdavall són 5 anys, i després tota la Guerra Civil. És a dir, és el moment, diríem, més tràgic de la història d'aquest país, de la història de Barcelona, segurament després d'aquest gran creixement que realment, quan s'estrena la novel·la, l'obra de teatre, perdó, que és el 1917, és quan Barcelona està més esplèndida, perquè hi havia diners per comptar. L'au que ja la coneixia, és la tercera que faig. Quan em va dir que era per l'avi, vaig al·lucinar una miqueta, perquè, esclar, vull dir, 50 no soc, però per avi diu, no té res a veure, no té res. Clar, si n'he fet estrès, potser sí que ja toca, no? Tingues tu la clau de la caixa. Deixa-li tenir la del rebost. Cuida't tu mateix de comprar i d'ensenyar-li a ella de vendre, que de comprar elles ja en saben prou i de vendre se'ls n'ha d'ensenyar. El senyor Esteve, que tots hem tingut molt clar, avui m'ho comentaves tu, que realment té poques virtuts. Vull dir, és un personatge que si alguna cosa és cregut, però creu una cosa que no sabem si és bona o dolenta. No? El que sí que estem tots d'acord és que és una víctima. No? I des d'aquí jo, sí, jo, amb la Carme, amb la Joana, no? Hem agafat aquest personatge des del victimisme. No? És una víctima de lo que li està passant. No? De seguida vaig saber que el millor que es podia fer era aprendre a callar. A sangre y fuego se rehace la unidad española. Em fa molts de dies que la vull dir, la veritat. Però em fa tanta por dir-la. Tot el que digui i es caurà. Preferimos el atraso de España. Nuestro atraso. El degutall de morts víctimes de la represàlia franquista encara continua. I ja són aquí. Esclar, són puntuals. Dan fe de la justícia que saben hacer los hombres de derechas. ¡Zar! No encara els de la revolució! Has passat 30 anys de la teva vida sense ni un sotrac. No has plorat, ni rigut, no has gaudit, ni sofert.